Jo crec que és un tema preocupant, perquè aquestes són les nostres eleccions, les de casa meva. Bueno, jo crec que la gent tindria que col·laborar més per a veure què és el que vol. No? Nosaltres, des de la federació, no creiem que hi hagi un canvi molt gran. Pensa que més o menys són les mateixes persones que hi havia abans canviant les cadires. Jo estava molt ben relacionada amb el que havia ara l'Ajuntament de Reus i la veritat és que no sé tampoc com acabarà sent. Han d'haver conversacions, m'imagino, pactes, no ho sabem encara. Volem que es tingui en compte que el sector comercial és important. O sigui, volem tenir en compte que hi ha molts sectors importants a Reus, però el comercial que no es deixi de tenir en compte perquè és un dels principals. Encara està tot calent, no? Encara no hi ha hagut pactes de govern, el que sí que està clar que la ciutadania, malgrat no hagi anat a votar molta gent, el que ha deixat molt clar és que vol un canvi d'estratègia. Els socialistes han tingut una majoria minoritària, però majoria.